després de la Guerra Civil van haver de tancar. L'Hospitalet ha dedicat una plaça del nostre barri, concretament on es troba el camp de Collblanc, molt a la vora del Parc de la Marquesa de les Germanes Ocaña. A la placa hi consta: plaça de les Germanes Ocaña, fraterna, igualtat, alba i llibertat, mestres d'escola racionalista, Collblanc Torrassa. Deu ser això, no? El cas de la família Ocaña Sánchez és paradigmàtic del destí de tantes famílies hospitalenques compromeses amb l'anarcosindicalisme i sobretot el col·lectiu de mestres que varen estar implicats en el concepte d'educació racionalista més avançat i que seguien en aquells anys els postulats teòrics de Ferrer i Guàrdia. La família Ocaña Sánchez era extensa, estava formada pels 8 fills del matrimoni format per Antonio Ocaña Martín, d'Alcolea 1869, Hospitalet 1937, i Carmen Sánchez Franco, de Múrcia, 1884, a l'Hospitalet 1939. A més d'un nebot orfe, en Francisco, i que tenia els mateixos cognoms, Ocaña Sánchez. Aquest era el més gran, havia nascut l'any 1906. Posteriorment li van canviar el nom pel de Floreal. El pare Antonio de tarannà liberal a Barcelona s'especialitza en l'aplicació de l'ideari anarquista en el món de l'educació i publicarà articles amb influències d'autors com Bakunin o Kropotkin. Va ser perseguit i empresonat al Castell de la Mola, a Maó, i al Castell de Montjuïc, a Barcelona. L'any 1923, durant la dictadura de Primo de Rivera, s'exilia a França i a l'abril de 1924 s'afegeix la resta de la família. Així comença el primer exili dels Ocaña Sánchez a França. L'any 1931, amb la Segona República, la família torna a Catalunya i s'estableix a l'Hospitalet. En aquests moments ja posseïen una sòlida formació en teories i metodologies pedagògiques modernes i funden l'any 1932 l'Escola Moderna, al barri de la Torrassa. La primera seu de l'Escola Racionalista queda ubicada al carrer Viena, actualment Santiago Apóstol, on també hi vivia la família. Més endavant l'escola es va traslladar al carrer Campalans i ja durant la Guerra Civil es traslladen a la Riera Blanca, cantonada amb la Ronda de la Torrassa. És una gran casa que havia estat incautada per la CNT. La casa era gran i els hi va permetre desenvolupar les teories que defensaven. Els salons es van habilitar com a aules i els jardins servien de zona d'esbarjo. També hi havia arbres fruiters i un hort que es va aprofitar perquè els escolars estudiessin el cicle de la natura. El nombre d'alumnes va anar creixent en aquests anys perquè es donaven facilitats a l'hora de pagar les petites quotes escolars. De la norantena inicial d'alumnes, entre 3 i 14 anys es va passar a gairebé 400. Totes les germanes, totes, mantenen noms clarament de connotacions llibertàries lligades al naturisme que procura relacionar els noms amb la natura o les virtuts més estimades dins del marc ideològic que defenia la família. Fins i tot al nebot, en Francisco, li canviaren el nom i li diran Floreal, i el seu cosí més petit, que també es deia així, per no confondre, li diran Florico. Les germanes Ocaña van aplicar les pràctiques educatives racionalistes de Ferrer i Guàrdia. Van impulsar les activitats a l'aire lliure, l'ensenyament musical, la dansa o el treball per objectius. En els jardins es van organitzar un hort escolar. Durant la guerra es va incorporar una impremta que es va utilitzar per publicar una revista feta pels nens i nenes que es deia Germinal i també es va imprimir el periòdic Idees, portaveu del moviment llibertari al Baix Llobregat. La família Ocaña van passar els anys de la guerra a l'edifici del carrer de la Riera Blanca i durant els bombardejos tots corrien a refugiar-se al soterrani. El 25 de gener de 1939, amb les tropes nacionals a tocar, la família Ocaña tanca la porta de l'escola per darrer cop. Poques hores després arribava l'exèrcit franquista. Tots els germans fugiren cap a França. Després de patir diverses vicissituds a França, finalment la família Ocaña embarquen al vaixell La Salle,
rumbo a la República Dominicana el 30 d'abril de 1940. Després tots van tornar, tots els dominicans. Adéu, senyora. Gràcies. Estem molt ben posats. Continuàvem. Llavors se van apartar ara millor. Rumbo a la República Dominicana el 30 d'abril de 1940, en aquell vaixell viatgen més de 700 refugiats republicans. La vida a Santo Domingo no era fàcil i varen emigrar cap a Panamà, però el 1941 Francisco i les seves 4 cosins se'n van anar cap a Mèxic. A Mèxic els van poder retrobar tota la família i va prosperar. Igualtat va ser la companya de Severino Campos, destacat militant històric de la CNT. A la mort de Franco, Severino i Igualtat tornen a Catalunya per continuar la seva militància. Van residir entre Barcelona i Mèxic. La Igualtat va morir a Cuernavaca, Mèxic, l'any 1990. En Severino ho va fer el 2006 a Mèxic. Les germanes Ocaña, mestres racionalistes, combinaven les teories de Ferrer i Guàrdia a les darreres tendències en l'ensenyament d'Europa. L'importància de l'escola moderna de Ferrer i Guàrdia per la pedagogia. Francesc Ferrer i Guàrdia, pedagog i activista polític, fou el fundador de l'escola moderna i va introduir a Espanya el racionalisme pedagògic. El 1901 va fundar l'Escola Moderna, un dels experiments pedagògics més interessants de la història contemporània espanyola i amb grans influències per tota Europa. El creixement de l'escola moderna va fer que es situés amb el punt de mira dels elements conservadors que li va portar l'enemistat de l'Església Catòlica i molts estaments oficials que veien en l'escola laica una amenaça als seus interessos. L'escola tancava el 1906 amb la detenció de Ferrer. Se'l va considerar col·laborador de l'atemptat contra Alfons XIII. Va ser declarat innocent, però el 9 d'octubre el van acusar d'instigador de la Setmana Tràgica i el 13 d'octubre de 1909 va morir afusellat al castell de Montjuïc. L'escola moderna va pretendre anar més enllà de les paraules buides y las frases fetas. El ferrerisme pretenia hacer que los niños y niñas que se les confíen lengua a ser personas, que se les confíen lleguen a ser personas instruidas, justas y libres de todo perjuicio, pero sobre todo educar e instruir a las nuevas generaciones, demostrando a la vez las causas que motivan el desequilibrio de la sociedad. Esto en español está entre comillas. Però no ens enganyem, aquesta era una finalitat tan poc habitual aleshores com ho és avui en dia. Es tracta d'educar de manera alternativa per a una societat que sigui més equitativa. Aleshores es deia societat sense classes. Formar persones amb consciència social i autonomia de criteri, lliures i sobretot transformadores i participatives, i excloure tot tipus de dogmes polítics i religiosos. Certament el repte era difícil amb una societat que es trobava a les antípodes de l'escola racionalista. Era un trencament veritablement revolucionari. L'experiència de l'escola moderna fou breu, però en certa manera li sobrà temps, doncs el 1905 ja existien a la província de Barcelona 147 escoles i el 1908 s'havien creat escoles a Madrid, Sevilla, Màlaga, Granada, Cádiz, Córdoba, Palma i València i també a altres ciutats europees. Abans de l'afusellament, el mite de Ferrer i Guàrdia ja estava fabricat. Algunes escoles varen adquirir un cert prestigi, com l'escola racionalista Llum, del barri de Sants, que comptava amb més de 70 alumnes diürns i tants altres de nocturn. He de destacar l'escola que durant la Segona República creixien les germanes Ocaña juntament amb Floreal a la Torrassa. Posteriorment, el franquisme s'encarregà d'enfonsar la nostra memòria i efectivitat mostrada per l'organització de l'escola moderna. La figura de Ferrer i Guàrdia
així com la seva acció pedagògica van ser injustament silenciades i poc valorades durant un període històric, especialment dintre de les nostres fronteres. Afortunadament, avui en dia es torna a recuperar a moltes escoles la filosofia de l'escola moderna de Francesc Ferrer i Guàrdia i es pot afirmar que aquesta filosofia forma part de les pedagogies més vanguardistes del nostre sistema d'educació actual. Regina. Muy bien, muy bien. Molt bé.